Hola, com podem comprovar cada dia hi han fets, històries, gent, pel·lícules que ens fan molt de mal. Estic segur que fer-se youtuber a una avançada edat és molt més feixuc que fer-se serial killer a aquestes alçades, tot i que de vegades també em sembla que assassí en sèrie, segons com, pot ser més fàcil que ser youtuber. I a més, així, de passada, segurament, fins i tot pots fer un bé a la societat, cosa que ara, pues francament, no ho sé. Puede que sea un asesino en serie. Lo siento, pero tiene pinta de serlo. Us semblo un psicòpata, jo? No, sobretot si anem a veure La casa de Jack i el retrat en forma de burla i tremenda reflexió que Lars von Trier més tarantinià, ha fet d'un psicòpata molt creatiu que aproximadament durant 12 anys es va carregar com 71 persones als Estats Units. En fi, al seu costat, jo, una ovelleta. Va, no, em portaré bé. Avui només us torturaré una mica més amb una d'aquelles veus que fan mal però que donen molt de gustet. Ui! Això sí, no serà per poc. Ho farem, com sempre, a tutti plain. Ladies and gentlemen, it's showtime. Anem per feina. Avui comencem amb un top 5 de veus de fregall. Les 5 veus més incòmodes del rock and roll. ¿Quieres gritar? Creo que deberías hacerlo. Sí, he dit incòmodes, com el paper d'elefant, que els que no teniu la meva edat no teniu ni idea de la tortura que això representava. Nen, pega! Número 1, Glenn Benton, una recomanació del meu amic Kim, el vocalista de Decide, el rei del death growl, el cant gutural per excel·lència. Mick Jagger és com Heidi al seu costat, oi? Número 2, la reina de les tenebres, una ex-punk convertida en alquimista i en poeta del dolor, Diamant de Gal·les. Número 3, el boig de la ciutat, però de Nova York. El cantautor folk més melancòlic i nihilista del món, Tom Waits. Número 4, l'emperador del punk de debò. S'ha fotut de tot i els ha enterrat a tots, Iggy Pop. Número 5, un dels meus herois del rock and roll i motiu suficient per dedicar-li un a tutti plain sencer mentre presentem el seu disc. Anem cap a casa amb Wilco Johnson. Pels que no el coneixeu, Wilco Johnson, un dels grans homes de negre de la història del rock and roll, avui dia és un puto miracle. Aquest senyor, guitarrista de la mítica banda dels 70, Dr. Feelgood, després de separar-se d'ella, va seguir col·laborant d'una manera així com intermitent amb Ian Dury, amb Lou Lewis i fins i tot amb Roger Daltrey no fa pas tant, però no ha trobat el seu lloc real fins no fa pas tant amb la banda que porta el seu nom, Wilco Johnson Band, i amb la que ara mateix acaba d'editar aquest disc magnífic, Blow Your Mind. In my heart, I do believe one day the train gonna come. El miracle, però, no és el disc, que també, malgrat que no és el primer que fa amb Norman Batroy i Dylan Howe. El miracle és que John Wilkinson, que és, com es diu en realitat, Wilco Johnson, estigui viu, perquè l'any 2013, com ja s'ha dit per totes bandes, li van diagnosticar un càncer de pàncreas i va renunciar a la quimio per bolcar-se en la seva persona i, sobretot, en la seva música. Come on over, baby, scratch my
El testimoni de tot això és el documental de Julian Temple, The Ecstasy of Wilko Johnson, que vam veure l'inèdit i que ara podeu veure íntegrament a YouTube i que realment és imprescindible. L'altre miracle és que amb tot el que ha passat des del 2013 hagi pogut editar aquest Blow Your Mind, un veritable tresor de 12 cançons i un testimoni musical de la seva autoria després de ben bé 30 anys de no treure cap material nou. I a més, fer la gira que ens el va portar a la Sala Apollo el passat diumenge 10 de febrer. Aquest és el miracle Wilko Johnson, el geni de la Telecaster que continua tocant sense cua i amb aquesta tècnica característica molt rítmica i a la vegada melòdica, fent la metralladora quan cal fins i tot, i aficionat a l'astrologia i a la filosofia, que ens ha regalat un concert inoblidable i un disc meravellós. Cançons com aquesta que sona, o d'altres com Marijuana, Blow Your Mind, That's the Way I Love You, Take It Easy o I Love the Way You Do, tenen una frescura, un dinamisme i una vitalitat realment miraculosa. Les lletres són adultes i parlen del que li passa a un tio de 71 anys, això sí, més viu que mai. Un home amb una energia del que val la pena empaltar-se'n i viure un dels seus directes ni que sigui una vegada a la vida. Ho deixem aquí, això sí, amb un testament musical únic i exclusiu del nostre canal. El concert que Wilko Johnson i els seus dos col·legues, el baixista Norman Batroy i el bateria Dylan Howie, van fer a l'Apollo, una mena de cant a la vida que va compartir amb tots els seus seguidors i amants del rock and roll, una experiència irrepetible que sens dubte calia compartir amb tots els amics i amigues de Tutti Plain.
A veure, metaleros, i si amb Wilco Johnson no n'heu tingut prou i voleu més canya i més veus d'aquestes que rasquen, no us podeu perdre una cita el dia 22 de març a la sala Razmetat i la primera edició del Metal Cat Fest que tindrà lloc en aquesta ciutat de Barcelona. Siau, fins al proper A Tutti Plain!